Sí. Sí, ¿no? Ponemos de esto. Hamburgueros, primeras sensaciones, si veganas. Bueno, es una temporada nueva, muchas ganas. La verdad que hace mucho calor, pero bueno, ahora lo que toca es prepararse físicamente y conocer los nuevos y hacer un gran equipo. ¿Qué tal los nuevos? Bueno, avui el primer dia, hem conegut un poc més, diferent el més fàcil de conèixer els altres i, bueno, a poc a poc anirem coneixent-lo i fer una gran plantilla i sobretot un bon grup que durant la temporada és molt important. I què objectius es planteja per aquesta nova temporada? Bueno, hay que ir poco a poco. Lo primero es prepararse bien físicamente para llegar a la primera jornada en las mejores condiciones posibles. Y bueno, el objetivo es ir marcándose partido a partido. Es que después de cómo va Sí, tenim moltes ganes d'afrontar aquesta nova temporada, crec que tenim un bon equip, encara que falta molt de fitxatge, però bueno, tenim la base de l'any passat, també coneixem a tots els staff, perquè ja ens hem conegut, i bueno, crec que farem un bon paper i donarem el màxim. Important això de ja conèixer l'entrenador? Sí, això ajuda bastant, perquè ja coneixes com treballen, i també l'altra part dels staff també ja coneixíem, crec que això serà un punt a favor, i serà molt millor per treballar. Esteu creats, és que continueu, sentim un poc la responsabilitat entre comodes, no? Els nous que s'integrin més ràpid, que sentin la cosa de l'acompanyar, que s'hagin d'un maní, també, la temporada passada, la temporada aquesta... Sí, quan ja dos anys aquí, el primer que has de fer és intentar ajudar els nous a aprendre els valors i el que ens ha passat l'any passat per aprendre. I bueno, crec que el paper entre tots ho farem i esperem que sigui un any il·lusionant per la afició i per nosaltres. I l'individual? Amb ganes de seguir sumant minuts, de donar el màxim de lo meu i, bueno, poc a poc anirem veurem com depara la temporada. Gràcies, Josep.